Hola a tots i a totes i benvingudes un cop més al meu canal. Últimament estic molt monotemàtica perquè és la meva vida i aquí he vingut a explicar-vos-la una mica. I us explicaré avui on pareixo i també què porto a la meva bossa de parir, per si algú li interessa, per si algú està fent la seva bossa, per si algú ha d'ajudar algú a fer la bossa, doncs ara ja ho sabreu, i pels que sou tafaners. Aquí als Estats Units hi ha 3 opcions per parir. Pots parir en un hospital, pots parir a casa o pots parir en un centre de naixement, que és un birth center. Faig així com si tingués un rètol. El posarem. Llavors, bueno, suposo que també pots parir al bosc, al cotxe, al mig del camí, on tu vulguis, però així que tu decideixis i que sigui d'una manera segura, hi ha aquestes 3 opcions. A l'hospital, evidentment, estan equipats per si és un part de risc, perquè si és un part que requereix cesària, si el que sigui, un part normal, un part, tots els tipus de parts. Per parir a casa has de contactar amb un equip de llevadores i venen a casa teva i tu pots decidir si posen una piscina d'aquelles inflables per parir a l'aigua o com tu vulguis, decideixes tu. I en el centre de naixement, en un birth center, és un lloc on és com si parissis a casa però pareixes a casa d'algú altre i en aquest cas és casa d'unes llevadores. És una mica un ambient com si fos un bed and breakfast i tens una habitació, tens una cuineta, un lavabo, tot el que, com si estiguessis en un apartament i allà tenen tot l'equipament necessari, tenen banyeres i tal. Tant parint a casa com parint en un centre de naixement s'entén que no farà servir cap mena de medicament. Evidentment, les llevadores poden administrar medicaments si ho necessites, però no, tant en el centre com a casa ningú porta una epidural i no hi ha cap anestesista per posar-te una epidural. Tant els parts a casa com els parts en el centre de naixement han de ser parts que no siguin de risc. De fet, en cada centre de naixement i cada equip de llevadores que van a casa decideixen quins tipus de parts accepten. En el centre que estic jo, per exemple, no accepten bessons, no accepten parts d'una mare que ha tingut una cesària prèviament, tampoc accepten parts en el qual el nadó estigui posicionat del revés, o sigui, no amb el cap avall, sinó amb el cul avall, que en anglès es diu bridge, però ara no sé com es diu en català ni en castellà, ho buscaré, ho posaré per algun lloc. I com que jo en aquest cas qualificava, doncs vaig decidir aquesta vegada fer-ho en un centre de naixement. Aquesta vegada jo ho hagués fet a casa, però vivint a la muntanya i l'hospital que té maternitat, tinc un hospital aquí al costat però no hi ha una unitat de maternitat i el que tinc més a prop està a 30-40 minuts, no em vaig sentir còmoda per si hi havia alguna emergència i vaig decidir fer-ho en el centre de naixement a la ciutat més propera, que és la ciutat d'Asheville, i el centre de naixement està just al mateix carrer que l'hospital. És un hospital de gran ciutat i està especialitzat en moltes coses i no hi ha cap problema. De fet, al costat del centre de naixement hi ha un hospital i a l'altre costat hi ha els bombers. No se sap mai què pot passar. En el parc de l'Arlo, que és el meu fill que ara té una mica més d'un any i mig, vaig parir en un centre que era híbrid. Era un hospital que és un hospital regional, és un hospital més petitó, que l'ala de maternitat és un centre de naixement. Llavors és com una mica híbrid, en el sentit de que és molt respectuós i tenen la filosofia d'un centre de naixement, però a la vegada estàs ben enganxat a l'hospital. La veritat és que vaig tenir molt bona experiència, però vulguis o no, doncs hi ha totes les polítiques d'hospital que s'han de seguir, com per exemple posar-te a la via, que de fet és una de les coses que em va molestar més durant tot el naixement, perquè et posen la via per si necessites alguna cosa, però en el meu cas no la vaig necessitar. Pels que estiguin preocupats per la seguretat de tenir un part així d'aquesta manera que potser considerem més alternativa, la taxa de mortalitat en centres de naixement és baixíssima. De fet, en el meu centre on estic no han tingut mai cap problema ni ha mort mai cap nadó ni cap mare, perquè directament agafen els casos que són de baix risc, però a més no s'esperen gens. Si hi ha qualsevol cosa, si hi ha qualsevol problema, t'envien a l'hospital. Pel primer dubte t'envien a l'hospital, no hi ha ningú s'espera fins al final i de fet les llevadores treballen conjuntament amb les llevadores de l'hospital, de manera que si per qualsevol cosa hi hagués una emergència, tu te'n vas amb la teva llevadora
a l'hospital i és ella la que atén el teu part, encara que sigui cesària, encara que sigui, doncs tu tens el mateix equip de llevadores, per tant tu les coneixes i te'n vas amb elles a tot arreu. Aquí als Estats Units, ja intentaré fer un vídeo perquè és una mica complicat, el sistema sanitari és privat, hi ha ajudes públiques però és privat i llavors totes les assegurances són privades o semiprivades i per tant hi ha moltes més opcions, no hi ha la pública sinó que hi ha moltes més opcions, és una part positiva de totes les parts negatives que podríem trobar, que un dia ja faré un vídeo explicant-ho perquè no és tan dolent com es pinta, però sí que té moltes coses a millorar. No m'enrotllo més amb tot el tema d'hospitals i de naixements, si algú té preguntes i si algú ha quedat molt interessat, doncs em podeu escriure i les respondré, i si n'hi ha moltes faré un vídeo al respecte. Però començo a explicar-vos què porto a la bossa. Una de les diferències més grans de parir en un centre de naixement, ja no parlo de parir a casa perquè estàs a casa, amb la diferència d'un centre de naixement en un hospital és que a l'hospital se't queden unes 48 hores, almenys aquí si ets mare per primer cop són 48 hores mínim, crec. Però en el centre de naixement crec que el màxim són 12 hores. Llavors és una estada bastant curta i llavors te'n vas cap a casa de seguida, que t'estabilitzis i tot estigui correcte. Llavors no necessito pensar en gaires dies d'hospital o d'estada. El primer que us aniré explicant a mesura que surten les coses, no me'n recordo ben bé en quin ordre les tinc posades, però tinc una manteta com per rebre, la manteta de recibir els Reis, una manteta pel nadó, que és molt fineta, de bambú, i la vaig fer servir amb l'Arlo i la tornem a fer servir, perquè l'Arlo fa servir mantes més cutres ara. Llavors també tinc una manta per mi, allà evidentment et donen mantes i coixins i et donen de tot, però l'altra vegada aquesta manta també me la vaig endur i la veritat és que als hospitals sobretot sempre fa com més fred. Aquí al centre de naixement no ho sé, i he anat a les visites i no tinc fred, però clar, no estic parint. I sempre després de parir tens molt fred, per tant una manta de casa que fa olor de casa, doncs aquesta manta és una manta ben grossa, i tampoc no és gaire pesada ni gruixuda, però és molt agradable. Llavors, ja que estem parlant d'articles de la llar, aquest coixí. Aquest coixí és, no sé com es diuen a Catalunya, no sé si n'hi ha una marca o n'hi ha de 1000, però aquí es diu Boppy, i és un coixí que sembla que puguis anar amb avió, que també suposo que ha de ser bastant còmode, però és un coixí que en principi és de lactància, perquè tu et poses això a la cintura i els nadons al principi són molt petits, no sé si us ho havien comentat, i quan has de donar lactància no s'aguanten, no tenen força. Clar, jo venint de donar el pit a l'Arlo, que és un torbellino, doncs clar, s'aguanta, es mou i és igual. Però quan són tan petits va bastant bé tenir el suport d'un coixí. Llavors pots posar el nadó aquí sobre, o aquí, o on sigui, i també va bé per recolzar el nadó. Si vols posar-li el cap aquí, també et va bé. Jo el vaig fer servir per posar-me al coll, la veritat, a l'hospital, per dormir més bé, jo que és el que sigui, per arrepenjar-te, per tot, és bastant multiusos. I l'ús més gran que li vaig trobar l'altra vegada és que, bé, després de parir hi ha la zona, em queda una mica dolorida, no?, com si diguéssim. Llavors jo aquest coixí hi vaig seure i vaig posar el cul aquí, les cames aquí, i hi vaig seure a sobre durant el viatge de tornada cap a casa amb cotxe. No sé si afecta l'ús del sistema de seguretat del cinturó, però la qüestió és que jo no podia posar el cul enlloc, per tant vaig seure aquí bastant temps, i el sofà també. Un coixí de lactància. Aquí el típic batí, no té més. És un batí, com que és estiu, és bastant primet, però per posar-me per sobre, per si tinc fred, mentre estic per allà. És llarg i és agradable. Roba interior, sostens de lactància, perquè potser quan acaba de néixer el nadó no puja la llet directament. Cap al final de l'embaràs ja comences a canviar talles i quan puja la llet doncs encara més, i doncs un sostén de lactància, en aquest cas no és un sostén de lactància, si és el primer cop que
que fas lactància sí que segurament el recomano perquè no saps ben bé què fer. Els sostens de lactància són bàsicament uns sostens normals que tenen uns ganxets i s'obren i és com una finestra. Aquest no ho és, però és molt tubet. I llavors és fàcil de pujar i baixar i ja està. I dignitat zero. No cal que us tapeu gaire perquè tothom ho veurà tot. Llavors, molt important, amb roba interior llenceria sexy, com per exemple unes calces que siguin de cintura alta. Quan acabes de parir, tot el que ve sent aquesta panxa gegant que tens tan terça es comença a desinflar i hi ha mares que queden desinfladíssimes i ja està, i hi ha mares que queden com que en comptes de 9 mesos prenyades estàs de 7, com si diguéssim. Redueix, però és estrany, perquè a més s'ha remogut tot i la sensació és rara. Llavors una roba interior que sí, aquesta de fet està feta expressament, sobretot per cesària o el que sigui, és bastant finet, però que t'aguanta una mica, que no et dona la sensació que t'està caient tot en fora. Quanta informació! Llavors és important que siguin unes calces així grans perquè després del part doncs, hi haurà sagnat, tant sigui cesària com sigui per natural, i hauràs de portar uns bolquers. Hauràs de portar unes compreses gegants, uns bolquers. De fet, a l'hospital et donen unes calces com de malla, crec, no sé si tots els hospitals ho fan això, perquè puguis posar-te les compreses gegants. És tot plegat molt eròtic, però és així. Llavors, jo n'he portat aquesta vegada. També, com a recurs, aquells bolquers de senyora, d'incontinència, també són bastant útils, perquè al principi tot plegat és una mica engorrós i llavors només et poses els bolquers de senyora i quan la cosa ja no dona de més els treus i els llences. Això el primer dia, el segon dia, després ja et vas com arreglant, però al principi és una mica tot què està passant. Una tovallola, que més que allà donen tovalloles també, més que res per tenir-la al cotxe, pel que pugui passar, mentre vaig cap a l'hospital. Llavors, a l'hospital i en el centre de naixement també et donen bolquers i tovalloletes gratis, sense parar. Agafeu tot el que us donin, si us donen coses a l'hospital, tantes coses com vulgueu, com pugueu, quan no us mirin, com als hotels. Però jo he portat unes tovalloletes perquè pel mateix pels trajectes, perquè quan ets mare i pare t'has de familiaritzar molt amb les tovalloletes, perquè jo en portaré per sempre, a partir d'ara. Parlava dels bolquers i de fet aquests em van sobrar, són unes compreses gegants, em van sobrar del Parc de l'Art, me'ls van donar a l'hospital i com us acabo de dir, què fem amb les coses de l'hospital? Sempre ens les quedem. Llavors, són unes compreses gegants, que són les que van a les calces gegants i tota la teva vida es converteix en una cosa molt gegant. Però en porto per si de cas, crec que allà també me'n donaran, però mira, escolta tu, Llavors una camisa de dormir, quan durant el part, si et donen una bata o el que sigui, no cal que estiguis moníssima perquè m'acabarà tot fet un nyap. Llavors, una samarreta vella o el que sigui, si no et donen coses, però si estàs a l'hospital o el que sigui, et donen aquella bata també molt eròtica, que s'obre per darrere o per davant o per el que sigui, perquè acabes que la cosa ja no d'allò. Això és la camisa de dormir, com si diguéssim, després de parir, quan m'hagi dutxat. Una camisa de dormir normal, també així fàcil de destapar, per la lactància. Aquesta és una camisa de dormir de tirants, no té més. Això que us ensenyava és un vestit, que també sembla una camisa de dormir, és un vestit còmode, de màniga curta, perquè serà el que em posaré quan surti i me'n vagi cap a casa. Sigui hivern, sigui estiu, el que sigui, un xandall, nena, algo còmode, no cal que et posis mona a fer-te les fotos la setmana següent, que total, al principi els bebès també estan bastant lletgets, vull dir que no cal que et posis de 21 botó. Xandall i cap a casa, tu. Un banyador. Un banyador per l'Àlex, perquè com que allà al centre on anem pots parir a la banyera, si vols, en una mena de piscineta, doncs si l'Àlex es vol unir a la festa, un banyador, perquè aquí l'única que té dret a anar amb boles soc jo. Uns mitjons, per això del fred, perquè després de parir t'agafa bastant fred, o durant, mentre estàs en el parc, que són unes hores, tens fred, tens calor, tens una mica de tot, i doncs uns mitjons d'aquests tubets, saps? A l'hospital també et donen mitjons, però no són tan agradables, sabeu què vull dir? Mitjons de casa, no sé ser.
així ben ràpid, que hi porto dins un Kleenex per el tema emoció. No, bueno, perquè sempre s'han de portar Kleenex. Dos raspalls de dents, un per mi i un per l'Àlex. Desodorant. Sabó. Tot això pot ser que també us ho donin a l'hospital, però si esteu més còmodes amb el sabó típic que us agrada a vosaltres, de casa, que et fa lo de lavanda, a mi m'agrada. Pasta de dents. I llavors porto aquí uns protectors mamaris. Uns protectors, unes compreses de lactància, no sé com es diuen. Es diuen nursing pads en anglès. Són uns discs que a casa en tinc de reutilitzables, perquè ja que fem lo dels bolquers, doncs ho fem bé. Faig servir bolquers reutilitzables per qui no hagi vist els vídeos anteriors. I són estil Salva Slip, però són rodones. I van bé, sobretot al principi, perquè quan està sortint la llet és com tot plegat una mena de desbarajust. I al principi pot ser que estigueu a l'hospital i encara no us acabi de pujar la llet del tot i que no necessiteu res, però per si de cas, i escolta, si us enganxa sense, un tros de paper, una tovallola, unes tovalloles petites, el que sigui. Sí, crec que això és tot. Si aneu a l'hospital, també recomano crema de cacau pels llavis, perquè acostuma a ser un lloc bastant ressec, i alguna crema o el que sigui que vulgueu. Jo aquí tinc un pot de crema que és de bebè, és una mostra. Aquí ve la part una mica més interessant, oi? Que l'he guardat pel final. No sé per què estava al final de la bossa. Però és una bossa d'aquestes on hi guardo els bolquers bruts, que en aquest cas és neta, però perquè la roba del bebè és tan petita, doncs que per no perdre-la. I el mateix, jo és que sóc una persona molt pràctica, ja amb el naixement de l'Arlo, i no vaig comprar-li roba d'aquestes com de primera comunió d'acabat de néixer, no? Escolta'm, és el teu part, és el teu cos, és el teu fill / filla, tu decideixes. Si et fa molta il·lusió portar-li tot un armari allà i fer-li un photoshoot, doncs endavant. Jo és que sóc una persona molt pràctica i el que acabes fent allà és un nen o nena molt petit, l'estàs aprenent a vestir si és la primera vegada, penses que el trencaràs, llavors coses fàcils, pijamets, fàcils de posar. Quan estan allà estan embolicats, estan tapadets, com que si esteu a l'hospital els venen a visitar per mirar que tot estigui bé, els hauran d'anar vestint i desvestint. Per tant, jo, com que ja us dic, com que no m'hi estaré uns dies, només m'hi estaré unes hores, el que tinc és un body de color blanc i ja està. I llavors he portat un pijamet que seria doncs, el de tornar de casa. I què més tinc? Un gorro, que també el donen a l'hospital, però n'he portat un per si de cas, perquè tenen fred al cap, és igual sigui estiu o hivern, el cap és on perden la calor, llavors els hi tapen el cap de seguida, i com que a vegades queden bruts pel tema, perquè per d'on venen, doncs un gorro, tot això era de l'Arlo, i bueno, sí, he fet una mica de comunió, però tinc una diadema. Ai, no sé, per si ens hi ve de gust posar-li una diadema al cap. És tubeta i fineta. No sé, igual no la fem servir, però que no sigui dit. Dues mantes de musselina allà també on sigui que pariu normalment us donaran llençolets i coses per embolicar-los i tal, però a mi m'agraden bastant les mantes de musselina, que són d'aquestes que les pots comprar, algunes ja venen com rentades i tubetes, però són molt agradables. No sé si es veu bé. Molt finetes, i en tinc dues, i els van bé per embolicar-los, són finetes però abriguen i són bastant grans. Aquí és molt costum aquí als Estats Units de fer com una mena de burrito, es diu swaddle, amb els nens, perquè com que estan acostumats a estar dins teu, bueno, en cas que siguis tu la mare, estan acostumats a estar dins, doncs estan acostumats a estar ben agafats, i llavors quan estan al món exterior doncs tenen tots aquells reflexes i s'atabalen una mica, i llavors aquí els emboliquen ben embolicadets, que quan tinguem la model, us ensenyaré que potser com es fa. De moment, si ho intento fer amb el meu fill Arlo, acabaré amb una patada a la cara. De moment, crec que això ja és tot. Una altra cosa que aquí, en el centre de naixement on vaig, em fan portar és menjar, perquè
et facis tu el menjar. En aquest cas no hi ha servei de càtering com en un hospital. També us dic que si esteu en un hospital també us recomano que porteu tots els snacks, fruits secs, coses que siguin energètiques per ajudar-vos durant el part, alguns líquids que no siguin aigua si voleu portar begudes isotòniques o el que sigui, el que us vingui de gust, el que us faci sentir més com a casa mentre estigueu a l'hospital. També és veritat que la gent us pot anar a buscar coses, no passa res, però que tingueu alguna cosa ja per picar. Això encara no m'ho he preparat. No passa res, si us deixeu qualsevol cosa, o sigui, no cal que us estresseu, podríeu anar allà a l'hospital amb una camisa de dormir a la mà i allà us ajudarien amb tot, però perquè crec que és important, si no estàs a casa, doncs sentir-te una mica com a casa, que et sentis que sigui una mica menys fred tot plegat. Per tant, és important pensar-hi una mica amb el que portaràs per sentir-te el més còmode possible fent una cosa que et traurà de la zona de confort. Moltes gràcies per mirar el vídeo. Si us ha agradat podeu posar un m'agrada, si no us ha agradat podeu posar un no m'agrada. Podeu subscriure-us al canal i recordeu que si us voleu subscriure i que us avisi quan pengi un vídeo heu de tocar la campaneta. Si no, en principi els dimecres és quan els penjo. I a les meves xarxes socials també em podeu visitar i escriure, compartir les vostres experiències i sentiments. Gràcies per ser aquí. Adéu!